No són naus vingudes de l'espai, ni tampoc pertanyen a altres temps. Tampoc no són estris que hagin tingut en el passat un ús específic. Són les peces d'Homonautes, una exposició que presenta diferents objectes creats per l'Eduard Planes, amb el moviment com a fil conductor. Són peces que estan concebudes no només per ser vistes o contemplades estèticament o plàsticament, que també m'interessa, sinó que proporcionin la possibilitat, ni que sigui imaginària, de poder-hi accedir o de poder ser, de trobar un espai en el qual et pots sentir doncs, més aventurer, més romàntic. Contemplant les parts d'aquests vehicles singulars, es reconeixen clarament quins van ser els seus orígens. L'autor ha trigat 5 anys en donar forma a aquestes peces fetes amb material que bé es trobava o adquiria en deixalleries. Els vaig recollint fins que arriba un moment que m'agrada que sigui feliç, en el qual doncs, aquests elements es van conjuntant, es van d'alguna manera apropant, es van estimant, es van relacionant i van construint alguna cosa que no està preconcebut, sinó que va sortint també en relació als materials i a com els vas conjugant. Homonautes es pot visitar a l'Art Santa Mònica fins al 31 d'agost. Després, la mostra començarà un viatge que la portarà a diferents ciutats catalanes i de la resta de l'Estat.